Bones, benvinguts i benvingudes al segon episodi d'Aturada Boxes. Avui literalment és una aturada boxes perquè l'entrevista l'hem fet en el circuit de Catalunya, el que és pràcticament ja a casa nostra, en un box, en el box de Joan Santos, el jove pilot de 17 anys de l'equip CB-Stratos del Campionat d'Espanya de Superbikes. Amb ell hem parlat de la dificultat d'estar en un esport com aquest, en el qual es requereix tants diners, anècdotes de quan entrena, experiències de quan era petit i com s'arriba en un campionat com aquest. Així que si veniu amb mi us ensenyem el box i us ensenyem tot. Va, acompanyeu-me. Què tal? Estem en el segon episodi d'Aturada Boxes. Estem en un decorat, en un escenari especial. L'última va ser amb en Maverick Viñales a El Figaro Barbershop i avui estem al circuit de Catalunya amb un pilot del Campionat d'Espanya de Superbikes, amb Joan Santos. Què tal, Joan? Bones. Bé, molt content de poder formar part d'aquest episodi, d'aquesta etapa i bueno, és tot un plaer poder comptar amb vosaltres. Clar, en el cas d'en Maverick no feia falta ni presentació, inclús potser m'havia de presentar jo abans que ell, però en aquest cas és més una promesa que no pas una persona consagrada, almenys pel públic més general. Si vols presentar-te tu. Sí, jo em dic Joan Santos Trilla, tinc 17 anys, soc de la Tallada d'Empordà, d'un poble al costat de l'Escala, i res, porto muntant en moto des que tenia quasi un anyet, i en sèrio vam començar a fer la primera carrera amb 5 anyets i res, dels 5 anyets fins ara que en tinc 17 i esperem que duri fins molt més. Jo ara li explicava, abans de començar l'entrevista, que jo quan era petit també vaig demanar una moto per Reis, però va ser als 9 anys i que ja era més gran que tu. Sí. Com un nen de 4 anys, has dit, crec? Sí. Diu, ei, que jo vull una moto, o potser els teus pares eren molt moteros i et van comprar la moto. Com va anar aquesta història? La història va anar de que tota la meva família havia sigut molt motera des de sempre i els meus pares, tant la meva mare com el meu pare, corrien en moto en els circuits i jo sempre anava a veure'ls i tal i sempre m'agradava. I total, el meu pare anava amb una R6 i la meva mare també, que és la moto que competeixo jo aquest any, o sigui. Amb un anyet a casa dels meus tios vam portar la primera Pocket, la primera moto xina i res, tenia any i poc i vam començar a anar pel carrer, o sigui, no sabia quasi caminar ni anar en bicicleta que ja començava a anar amb la motillo i res, va començar una miqueta així, la història va anar de que vaig demanar una moto als Reis. En principi em havien dit que no havia arribat res i quan vam anar a casa del meu tio me la vaig trobar allà i res, vam començar d'un anyet fins als 4, el meu pare em va fer unes rodetes especials perquè m'aguantés i tal i allà per davant de casa fent una miqueta el boig i agafant una miqueta de manetes i res, després li vaig agafar pel soroll, vam estar uns 5-6 mesos que me feia cosa el soroll, no podia ser arrencar-la, jo m'agradava anar però sempre anava amb les orelles tapades, me feia cosa. I res, els 4 vam ficar-nos a l'escola de Castellà d'Empúries de Minimotos Manfer i res, allà ja al mes i poc ens va dir el noi de l'escoleta que anéssim a provar una carrera a veure què, que em veia capacitat i ja et dic, d'allà vaig fer tercer la primera carrera i d'allà fins ara. A explicar a la gent que estem en el box de GB-Stratos, GB-Racing, que és el teu equip i també serà el teu equip l'any que ve. I també agrair-los tota aquesta oportunitat que al final
estar dins del box en el circuit de Catalunya no és el més normal ni el més habitual per premsa, així que els hi agraïm. Aprofitant que estem al circuit de Catalunya, a mi em sorprèn sempre que en Marc Márquez, sent d'aquí, és un circuit que no li agrada gaire i també amb l'Arenas ens explicava les parts del circuit que li agradaven i tal. Tu és un circuit que t'agrada i en cas de, bueno, sigui sí o no, quina és la part del circuit que dius aquesta la clavo? No, ja et dic, jo, mira, el circuit de Montmeló crec que el primer cop que vaig entrar aquí va ser el 2018 i per mi, des de que la primera volta que vaig fer aquí, va ser un circuit que em va enamorar. O sigui, és un circuit que m'encanta quan sé que és un tipus, tant aquí com Motorland, crec que són dels circuits preferits que tinc i és un circuit que m'encanta, o sigui, és brutal. Sobretot la part que destacaria més, que és més maca, és la pujada de la Moreneta. Sí, l'Albert ens va dir el mateix. La mateixa, no? Sí. És que és un canvi de direcció que no notes que davant està tocant la roda a terra i puges cap a dalt, que sembla que estàs en una muntanya russa. Però és tan difícil, com diuen, aquest circuit, perquè normalment quan ve el Mundial de MotoGP, que al final és el que més segueixo jo, el que més segueix la gent, es queixen molt que s'hi patina molt la moto, que és un circuit difícil... És un circuit que realment quan no hi ha grip, o sigui, quan la pista està bruta, està bruta. O sigui, ahir ens va passar, ahir va ploure el dia anterior i la pista al dematí semblava gel, o sigui, anaves amb la moto i anant recte es movia i deies, hòstia, és un circuit que quan no té grip, és zero, però, hòstia, quan acabes d'agafar-li el rotllo, és un circuit que has de fluir molt, has d'anar molt pel lloc, has d'estar intentant sempre que la moto deixar-la córrer, no forçar, i jo crec que és un dels circuits que has de gaudir més anant amb la moto, de disfrutar. Un cop disfrutes jo crec que tot surt. Ara, si no m'equivoco, estem a l'última cita de l'any del Campionat d'Espanya. Sí. Tu quin balanç li poses a aquest any? A veure, aquest any ha sigut una miqueta de traspàs. L'any passat podríem dir quasi que és el primer any que estic amb aquesta moto. L'any passat vam fer només 2 carreretes i bueno, ens vam agafar aquest any com una miqueta amb calma, vam dir, és el primer any, diguéssim així en sèrio, en un equip fort, en un campionat també que és molt sèrio, que hi ha molt de nivell, i bueno, vam pensar, mira, estant dintre els 10 primers, estem bé. Vam arribar a la primera carrera a Jerez i, ostres, vam fer a les 2 carreres quart, vam dir, no està malament, no hem tocat a prendre la moto i tal, i la veritat que va començar la temporada molt bé, vam tindre diverses carreres que les vam passar malament per tema de que vam tindre accidents que no venien involucrats amb mi per altres pilots, però la veritat que realment, mira, arribem a aquesta cita tercers del campionat, que ara tenim opcions de fer segon, i bueno, estem del segon al cinquè molt juntets, o sigui que aquest cap de setmana decidirà que si estan entre els 3 primers o una miqueta més enrere. Si més no, intentarem gaudir-ho i a veure què. Segur que sí, que ho aconsegueixes. Ja mirant més de cara al futur, passaràs d'un campionat d'Espanya a un campionat europeu, aniràs al FIM Junior GP. Sí. Tu com afrontes aquest canvi, que entenc que serà un salt de nivell, almenys en quant al campionat, molt gran. Tu com l'afrontes i amb quins objectius? A veure, hem de ser realistes. L'any que ve segur que a l'europeu hi ha gent molt competitiva i a la fi al cap, tots els que siguem, tots volem guanyar. O sigui, l'objectiu sempre és guanyar. Però si més no, l'any que ve és una miqueta de traspàs a un campionat nou, un campionat molt més sèrio, on hi ha la tele, on tot és més reduït, els trenos són més curtets, és diferent, és una miqueta més, el mètode de treball és una miqueta tot a ser més ràpid, però bueno, l'afrontem amb moltíssimes ganes perquè és com un somni, realment és un dels campionats que sempre hem tingut com a objectiu i que l'any que ve tant l'equip com gràcies a tots els sponsors i tal es pugui fer realitat, per mi és tot un honor i intentarem donar el nostre 100% i més per fer-lo el millor i el més endavant possible. Clar, la gent el que més coneix és MotoGP, Moto2 i Moto3. Sí. El FIM Junior GP, per explicar-ho una mica a la gent, com de prop està d'aquestes categories que al final són les que veu més la gent? Sí, bàsicament el que és el Junior GP és el pas abans del Mundial, perquè tenim 600, que és tots 600 que
que decanta més o cap a una Moto2 o cap al Campionat del Món de Superbikes. I després hi ha els salts com Moto3, hi ha també l'European Talent Cup, que després d'allà passes al Moto3 i de Moto3 ja passes al Moto3 de MotoGP. Però nosaltres estem decantant més de fer 600 i intentar fer-lo el màxim possible, millor a dintre del campionat, intentar estar dintre dels 3 primers o 5 primers i el 2025 intentar estar ja amb la Moto2. Amb la Moto2 de l'europeu. Vale, de l'europeu. I entenc que el teu objectiu a llarg plaç deu ser arribar al Mundial, no? Que és l'objectiu de tots els que es pugen una moto com aquesta. Sí, nosaltres, a veure, l'objectiu principal és l'any que ve intentar-ho fer-ho bé, l'altre any passar a Moto2 per adaptar-me una miqueta a la moto i l'altre ja entrar a Moto2 de MotoGP. Saps? O sigui, però fer els passats com s'han de fer. Jo crec que no has de tindre presses, jo crec que tot ha d'arribar pel seu propi peu i per lo que tu et guanyis realment. Vull preguntar-te sobre un tema que jo l'he viscut des de fora amb altres pilots i que és una cosa que mai he preguntat i que entrant al teu Instagram és de les primeres coses que es comencen a intuir. Si mires els teus destacats d'històries és tots els sponsors. Sí. Per arribar a lo que tothom veu d'estar a MotoGP i tot, abans s'han de fer molts malabars amb els sponsors per poder competir. Sí. Abans ens comentaves que competir amb aquesta moto val 100.000 euros. Sí. I clar, una família normal no els pot pagar. És inviable, és inviable. O sigui, és una locura, els preus a part cada any van pujant molt més. Nosaltres tenim la sort que realment els sponsors estan ajudant molt i que gràcies a tots ells, mica en mica ens ho anem fent. L'equip també ens ajuda moltíssim, perquè si no seria impossible. O sigui, el problema que hi ha que els costos són molt elevats, tot es gasta molt ràpid, sobretot el tema de pneumàtics és el que més car és. O sigui, pensa que un joc de pneumàtics són 530 euros i ens duren, per anar bé hauríem d'anar amb 5 jocs de pneumàtics, nosaltres anem amb 3 perquè és que no hi ha més pressupost, o sigui, és inviable. Es gasten, normalment diuen que la vida útil d'aquests pneumàtics són unes 20 voltes, 25. És impossible canviar cada 20 voltes un pneumàtic, és que és inviable. Clar, què passa? Que tot això es nota molt. Es nota molt a l'hora que realment després fer passos costa molt més. O sigui, tens més obstacles, però a la fi i al cap, això després, quan estàs en una carrera que és sense goma, tu ja pots, per exemple, defensar-te una miqueta més que un altre que pugui estar muntant goma nova i que mai es mogui la moto. Saps? I, per exemple, posem-nos en el principi que havies d'anar a buscar els teus primers sponsors, els teus pares, entenc, o qui us ajudés. Sí. Com es fa per dir, mira, tinc el meu fill, Joan Santos, no et puc dir gaire res més perquè no ha competit abans. Com es fa per aconseguir un sponsor i anar aconseguint sponsors per poder arribar fins aquí? Clar, això costa molt. Realment, mira, jo et soc sincer i el primer sponsor que vam tindre va ser el Karting de l'Escala, que els hi vaig caure en gràcia, sempre anàvem a sopar al restaurant, com t'he comentat abans, que tenien. Un dia de divendres anàvem amb els pares i dissabte anàvem amb nosaltres. I tot va començar així, en Genís, que és el noi del Karting de l'Escala, ens va dir, anem a entrenar i tal. Va ser el primer que va apostar per mi. I miqueta en miqueta, gràcies a que vam anar entrenant molt, no estar en un karting i sentir-te com a casa fa moltíssim, I, és això, a la fi i al cap, al principi sempre et sents una miqueta sol, perquè, clar, has de demostrar a un sponsor o a una persona que vulgui confiar en tu i has de portar un resultat. A la fi i al cap, si no, és molt difícil que algú te vingui i te digui mira, te dono això, però no conec de res, és molt difícil. Nosaltres hem tingut la sort d'això, de poder entrenar molt fort en el karting i anar a fer les primeres carreres sol i com podíem, i a base d'anar traient resultats, anar apuntant-ho i després anar a una empresa i dir mira, tenim això, és tot el que hem corregut, hem guanyat això o hem quedat en aquesta posició, no t'agradaria fotre'ns un cop de mà i ja et dic, i tot el que sigui, benvingut sigui, o sigui, tant sigui com material, com diners, com el que sigui. A la fi i al cap, tot és una ajuda i tot per ficar gasolina a la moto, per ficar gasolina al cotxe per anar cap allà. Nosaltres, tot. Nosaltres sempre portàvem la moto plena de pegatines. Per què? Perquè nosaltres agraïem moltíssim que ens ajudessin. I era un pas i sentir-te orgullós que, hòstia, estan confiant en tu. Saps? O sigui, és una miqueta així. A base de resultats, suposadament,
que van ajudant més. I a nivell personal, perquè he llegit últimament diversos periodistes de MotoGP que parlaven, crec que era del cas d'en Joel Kelso, Sí. que és un pilot molt talentós, però que semblava que no tindria equip perquè no tenia els diners per poder córrer Moto3. A nivell personal, la frustració d'estar en un esport que realment no és 100% el que tu facis o el que tu valguis, sinó que també hi té un pes molt gran els diners que tu hi puguis posar. El problema és el que parlàvem. Et frustra molt saber que tu podries rodar més ràpid o que tu podries tindre moltes més oportunitats per temes calés. Vale? Jo tinc la sort de que sempre ho he tingut molt clar, que arribarem fins on arribem. Vale? O sigui, sempre ho hem dit, i el que fins on arribem és el que ens emportarem i haurem disfrutat. Però és molt frustrant veure com altres pilots, al igual que o no tenen la mateixa implicació que tu o que realment no tenen el mateix sentiment que tens tu quan et muntes a la moto, que ells puguin arribar i tu no. Frustra, però a la fi i al cap ho has d'entendre. A nosaltres hi ha molts cops que, clar, que ens agradaria fotre més jocs anomàlics, com comentava, o clar, que a mi m'agradaria sortir pista i no pensar, hòstia, si em caic i fa una revolcada són 1.000 euros. Clar. El papa tindrà 1.000 euros per pagar-ho? Clar, o sigui, és el que parlàvem. Jo, durant tots els entrenos i tal, no vas al 100%. Perquè tu estàs entrenant a curva i a la que veus que vas passat dius, si em caic, cuidao que igual no acabo de córrer cap de setmana. Ja no penses en fer-te mal. Jo molts cops m'he caigut i a Motorland vaig fotre una hòstia que vaig sortir volant, o sigui, em vaig cremar el dit, i jo el que pensava és pensar, d'aquí 2 setmanes tenim una altra carrera i la moto està que fa por, saps? Els pares, esclar, sempre diuen, no, estàs bé i tal. Jo sí, però la moto, a la fi i al cap, és una miqueta trist per això, perquè sempre has d'estar molt preocupat pel tema dels calés. Però et sap greu perquè saps que surt de casa. Sí. Al igual que ara molta gent està descobrint que no tot és un camí de roses com és el Mundial de MotoGP, jo ho he anat descobrint quan anava estudiant a la teva carrera per preparar l'entrevista. I he vist que durant una temporada, a part en aquest campionat, participes en altres coses. Per exemple, vaig veure que vas córrer amb scooter i que corres amb altres tipus de motos. Si vols explicar això a la gent com és i per què... Per què ho fem i tal. No, nosaltres el que fem és, per exemple, ara, mira, aquest any em va vindre J Costa, que és una gran empresa de variadors, i em van donar l'oportunitat per córrer amb scooters. I bueno, un dia vam anar-ho a provar i tal, em va encantar perquè m'ho vaig passar pipa. I bueno, mira, ara estem corrent a nivell nacional al campionat i tal. I bé, o sigui, és una experiència que a més et forma, perquè a la fi i al cap el que importa és no parar d'entrenar. Vale? El que t'importa és això, o sigui, no parar mai i sempre estar entrenant. Realment hem estat aquest any amb scooter, l'altre any vam estar amb les pipes, amb motoscoot, i és això, a la fi i al cap és l'important és no deixar-te mai de la moto. Vale? I bueno, aquest any per exemple és això, ara amb el de les scooters tenim una gran oportunitat, ara si tot va bé d'aquí 2 setmanes marxem cap a Mallorca. Són experiències que a la fi i al cap no te les treu ningú, saps? Ho gaudeixes i bueno, l'important és que no parem d'entrenar i te donin oportunitat per entrenar i que els costos siguin molt més baixos. I una curiositat que tenia jo mirant les teves xarxes, més enllà d'aquestes oportunitats, que al final l'oportunitat l'aprofites i és amb el tipus de moto que és, tu amb quina t'agrada més entrenar? Perquè t'he vist en karting corrent amb motos més semblants a les de cross, després amb algunes més petites que amb les que condueixes aquí, però més de circuit. O sigui, tu el teu entrenament preferit, amb quin tipus de moto seria? Mira, ara mateix, si et soc sincer, amb qui m'ho passo més bé és amb l'escúter. Amb l'escúter m'ho passo, o sigui, ho gaudeixo moltíssim. El primer cop vaig provar l'escúter, que clar, jo em vaig pujar a l'escúter, clar, l'escúter té el xassis, no té quasi res més, perquè tot és una moto que està preparada fins a les tranques, però no em pensava que amb una moto, que quan em vaig pujar vaig pensar, però si això és com per anar a comprar el pa, saps? O sigui, m'ho passés tan bé i vaig baixar de la moto i deia, hòstia, o sigui, com un nen petit, saps? I ara mateix que ho passo més bé amb l'escúter. Però clar, nosaltres entrenem amb l'escúter, però a més agafem una 600, que és tipus la que portem, molt més velleta, per si caus o tal, que no et sàpiga tant de greu. Però el que fem és agafem la 600 per quan tardem a aixecar, fem el karting i tu, mira, el meu pare em puteja el màxim possible i ara fes-te una tanda
30 voltes sense parar. Clar, allà, clar que disfruto, però ho passes malament per estar entrenant de veritat. Sí. Amb l'escúter ara, doncs, hòstia, m'ho passo bé perquè no tinc cap pressió de res, vaig a passar-m'ho bé, a disfrutar i a entrenar fort, saps? Però els entrenaments més divertits diguéssim que seria amb l'escúter. I, per exemple, motocross, que hi ha molts pilots que entrenen fent motocross. Nosaltres fem motocross més cap a la pretemporada, vale? Per no jugar-te-la gaire a temporada per si caus. El motocross, sobretot, el més perillós és els salts. Clar. Nosaltres no soc de fer salts, no és que m'agradi gaire. Nosaltres fem més pista americana, que és més pla i res, 4 dubis i poqueta cosa més per agafar fondo, no per res més. Però ja et dic, el motocross, per exemple, ara comencem a fer-ho, motocross o flat track o dirt track, més a la pretemporada, per si caus o et fas mal, que tinguis almenys temps per recuperar-te. Sí, si no et passa com en Pedro Costa es va trencar el fèmur, es va trencar a mitja temporada. Ara, per això nosaltres la moto de cross no la fem per res, saps? O sigui, per res, només a la pretemporada per si passa qualsevol cosa o per agafar fondo i ja. I ara una cosa està molt de moda amb els pilots, que es fan ciclistes també. Sí. Vas en bici o...? Sí, jo, mira, realment des de sempre m'ha encantat la bicicleta, perquè amb els meus amics i tal, o sigui, sempre estàvem pel carrer amb la bicicleta o agafàvem un dia anar a la muntanya, però sobretot on m'ho vaig agafar molt en sèrio va ser la pandèmia. La pandèmia, ja ho vaig veure. O sigui, va ser heavy, o sigui, em vaig fer fins jo un propi rodillo a casa per poder rodar i tal, i li vaig agafar molta afició, perquè és un món supermaco, a mi m'encanta molt perquè és com, podríem dir que és com una via d'escape. La meva via d'escape principal és la moto, però quan tu agafes la bici, te fiques la teva música i tires i puges la muntanya i arribes a dalt i respires, i més per allà on tenim les nostres muntanyes, que estem bé per tota la part de Girona i tal, és com un alivi. Et destrosses perquè et destrosses, però tu arribes a dalt i et sents bé, saps? I jo ho he agafat molt en sèrio, això i el gimnàs. El gimnàs m'ho he agafat també a tope perquè realment aquestes motos sí que te demanen molt de físic. Sí, o sigui, jo he entrat al box i la primera moto que he vist era una més petita i he pensat, hòstia, la moto, i després m'ha dit que era l'altra i, hòstia, és gegant aquesta moto. Clar, no, a veure, pensa que aquesta moto estem traient, el que parlava, són 130 cavalls, amb una moto que pesa uns 100, crec que 160 quilos, una cosa així. Clar, jo peso 60, són 100 quilos més que jo, saps? O sigui, que a la fi i al cap són carrers també molt llargues, fan eternes, perquè són, depèn quin circuit fas, 18 voltes o depèn quin 16, són, crec, uns 90 quilòmetres a la carrera. 90 quilòmetres a fondo i voler guanyar cansa, saps? O sigui, i per això has d'estar el més en forma possible. Ara que dius això del teu pes i tal, explicaré una anècdota. El dia que vam entrevistar en Maverick, venia enfadat perquè havien fet aquella tanda de 2 o 3 setmanes corrent seguides i estava emprenyat perquè no podia anar prou ràpid amb la bici, perquè pesava massa de les curses, que havia agafat molta massa muscular i estava emprenyat per això. Sí, no, a veure, es nota molt. Jo, per exemple, en el gimnàs, és el que parlàvem, nosaltres sempre intentem mantenir-nos en un pes el més idoni possible, que, per exemple, nosaltres a la moto portem 9 quilos a l'astre per no donar el pes. I clar, molts cops pensen, hòstia, sí, però jo si començo a fer pes, tal, sí que agafaràs molt de pes, però després és que no et pots moure. Clar. És que el problema és això, que després no et pots moure, et sents com vell, com agarrotat, com que no et saps moure. Nosaltres el que sobretot treballo molt és la resistència amb molt poc pes i sobretot amb el meu propi pes. O sigui, molta barra, moltes flexions, molts de barbies, per exemple. O sigui, treballes molt amb tu mateix, que no tindrà que estar dependent de molt de material. L'únic material que quasi és la bicicleta, per agafar i agafar fondo. Ara que he mencionat en Maverick Viñales, la teva moto té d'esponsor el Figaro Barbershop i a més, abans de l'entrevista m'explicaves que és el teu gran ídol. Sí. Clar, què passa? Que jo en el Maverick, jo tenia... El primer pilot de MotoGP que vaig veure jo, o que estigués en el món, va ser Maverick i l'Isaac. A la fi i al cap nosaltres anàvem a entrenar a Roses i sempre estaven ells. O sigui, molts cops jo em ficava a Maverick, tenim fotos que, hòstia, fa molta gràcia perquè em veus a mi, que era un renacuajo, i parlant amb en Maverick sempre es partia amb mi, perquè clar, jo era molt espontani, jo anava allà i hòstia, Maverick, tal. A part em portava molt bé amb en Dean Berta Viñales, que en pau descansi, que sempre està amb mi, o sigui, mira, el porto aquí tatuat, només faltaria, i el porto també al mono i a la moto i tal,
I, bueno, bàsicament, sempre ha sigut el meu ídol perquè ha sigut un nano que tu el veies pel circuit i era un nano normal i corrent. O sigui, és un nano de 10. O sigui, no, jo molts cops hem anat algun dia a entrenar o hem coincidit junts i és un nano que està a MotoGP, ha guanyat tot el que té perquè el tio s'ho ha currat, saps? O sigui, i ell mateix ho diu, o sigui, és un tio supernoble, que en comparació als altres no hi ha gent així. Molta gent que arriba, bueno, a veure, jo ho entenc, és normal i tal, però jo crec que falten pilots com en Maverick. Sí, és un tio molt senzill, és el que vam notar nosaltres el parell de vegades que vam estar amb ell a la barberia, i és un tio normal que te'l trobaries pel carrer i parlaries igual que... Ara, saps? O sigui, és un nano, doncs això, que no... si t'ha de dir alguna cosa t'ho dirà o si tal, és molt senzill per lo que és i per qui és, saps? O sigui... Sí, totalment. A més, dels que hi ha ara a la graella és dels 5 pilots amb més victòries. No, que és un pilotasso i jo quan molts cops hem coincidit amb ell és un honor anar darrere seu. O sigui, molts cops ens hem picat i tal, i és un honor poder a vegades formar entrenos amb ell perquè aprens només anant, o només veient de des de fora aprens. Ara ens has ensenyat el tatuatge i sense entrar en temes tan greus, que és una realitat dins de l'esport que tu practiques, sí que és veritat que hi ha moltes lesions, hi ha molt de risc de lesions. De fet, abans de l'entrevista m'explicaves que tal com estigui la moto, t'hi depèn la vida. I crec que el 2020 va ser un any bastant difícil per tu, et van haver d'operar. Com el recordes? 2020 va ser una miqueta loco perquè 2019 va anar, per exemple, molt bé. Vaig patir bastant per tema de que tenia una operació pendent de feia des de principi d'any, l'únic que no ens vam operar perquè en el campionat anava molt bé i no volíem perdre aquell campionat, era un campionat important. I vam esperar fins a final d'any i em van operar crec que un dia abans del meu cumple. Tenia el tendó triangular de la munyeta que trencat i el que em passava era que amb la moto grossa durava 2 o 3 voltes sentint la mà, després la perdia per complet, o sigui, se m'adormia, tenia molts problemes, molt de dolor, moltes carreres sortia plorant perquè no aguantava, i va ser una miqueta dur. A més, vam tindre el problema de vindre la pandèmia i es va juntar tot. Jo operat, no podia sortir de casa, no podies anar a entrenar amb la moto, doncs el que parlàvem, va ser agafar la bici i desfogar-me per complet. O sigui, però sí, va ser dur, va ser un any que va ser una miqueta de traspàs de tot, tampoc sabíem com acabaria tot això del Covid, era un any que realment apostàvem molt perquè pujàvem cap a l'europeu amb una Talent. Era un any que bàsicament volíem decidir el meu futur, era un any que era un traspàs que tenia 14 anys, crec, i era el pas. I clar, vinguent el Covid i tal, vam tindre la sort que vam poder parar i no vam perdre calés, ja que quasi tot el que vam apostar ens ho van tornar-ho. Vam dir, no sabem com acabarà això, no ens la juguem. I si no m'equivoco, vas estar molts mesos amb les molèsties aquestes, que tenies el tendó trencat. En general, sempre correu amb molèsties i amb lesions que una persona normal no podria ni anar a treballar. No, ja et dic que... Bueno, quan et puges a la moto és que és el que pensar, és el que parlem. No hi penses, no hi penses. Molts cops jo em vaig tallar el dit i el mes no va arribar i estava en la moto. O sigui, i jo, clar, que sortia i plorava, però ho vius tant que t'és igual. Estàs sobre la moto i no hi penses. Després, quan et pares i tu et refredes, després allà ho notes. Però quan estàs sobre la moto és com, ja ho diuen, esteu fets d'una altra pasta. I bueno, realment és perquè jo crec que ho sentim de cor. Qui ho sent de cor, jo crec que oculta tot i fa de qualsevol manera per poder gaudir sobre la moto. Això, el dit, es pot saber com va passar? Sí, mira, va ser al kàrting de l'Estartit, estàvem entrenant i bueno, vaig tenir un problema en el canvi, vaig voler-ho agafar amb la mà i normalment porten una tapa en el pinyó per tapar el pinyó per protecció de si caus o tal, que no es fiqui la mà. Se'm va anar a ficar la mà allà. Se'm va enganxar, però jo no vaig notar res, o sigui, jo vaig fer així, vaig agafar el manillar, tot normal, faig la volta, m'aparo boxis per dir-m'ho per a tu que tinc el canvi que passa alguna cosa.
I jo vaig començar a mitja volta, començava a notar com el cor a la mà. Sí. Clar, em vaig mirar i el guant havia tallat pels 4 dits. I jo, clar, vaig fer així, vaig sortir a punta de gas, paro, que aquell dia també estava José Viñales i la família Viñales estaven allà, i bueno, paro, i clar, li dic, Pau, crec que m'he fet mal. I clar, quan em va treure el guant, i clar, o sigui, estava però triturat aquest. Sí. Clar, jo no vaig plorar ni res, el meu pare flipava, perquè jo, i no, dic, són coses que passen, i no passa res. Clar, i a sobre la casualitat que va donar és que el meu pare també té tallat aquest dit i a la mateixa mà que jo. Perquè ell s'ho va tallar fent la meva cuneta per dormir. Ella amb una serra se'l va tallar també i després, quan va passar tota l'operació i tal, sempre ho comentem en Gràcia. Diu, no, havia de passar, diu, havies de ser com jo i sempre el tenim igual. I no tinc ni idea, però afecta en alguna cosa a l'hora de conduir això? No. O sigui, ho dic perquè, jo sé, potser amb la maneta has hagut de canviar la forma d'apretar-la. Sí, no, al principi sí, el primer any ho vaig estar bastant fotut perquè no tenia sensibilitat en el dit. O sigui, jo me'l tocava i me fotia una rampa. Sí. I clar, molts cops, quan agafava la maneta d'embrague i tal, me fotia rampes. Però després ja tinc la sort de que ha quedat força bé i no em fot cap rampa ni res. Tinc la sort d'aquesta, però al principi sí que estava una mica collonit perquè pensava que em quedaria per sempre aquesta rampa i era com una molèstia. Aquí, per exemple, aquesta cremada d'aquí que em vaig fer a Motorland quan em vaig caure per culpa d'oli, sí que, per exemple, jo me la toco i depèn com em rossi el guau o tal, sí que em deixa anar com una petita rampa, saps? I sí que em molesta una mica, però ja un cop t'acostumes. Sí, però jo més que per dolor deia per agafar o alguna cosa. No, tinc la sort de que no. Segurament hagués sigut aquests dos així, segurament alguna cosa hagués pogut canviar. Segur que sí. Ja per acabar, vaig veure que tu et vas comprar, bueno, tu, gràcies a la teva família, els sponsors, vau comprar una Honda fa uns quants anys. Sí. I em va quedar el dubte perquè vaig veure que en aquell moment estaves corrent amb una Kawasaki a no sé quin campionat. Fins a quin punt, per exemple, ara estan a Yamaha, tu pots tenir una Honda i entrenar amb una Honda. Perquè, clar, en els pilots que, per exemple, Marc Márquez no pot anar a entrenar amb una Ducati encara. Sí, no, a veure. Però en el teu cas, que no és un grau de professionalització tan gran i de xifres tan grans. Clar, en principi no tenim problema. Depèn què, per exemple, em patrocina Sharp, per exemple, cascos sí que només puc portar marca Sharp, no perquè tenim contracte. Depèn què també, pastilles de l'IBC, ja depèn quines coses que sí que no podem fer competència o no podem portar una altra cosa perquè ens podrien dir, hòstia, tu, això. Ara tenim la sort que, mira, la Honda la van vendre i vam comprar una Yamaha, ens va sortir molt bé de preu, una velleta per entrenar, i ara tenim la sort que no ens pot dir res ningú perquè tenim una Yamaha. Però en principi depèn tu del contracte que tinguis tu. Saps? O sigui, és una miqueta, per exemple, és això, cascos, jo tinc firmat per contracte de que jo no puc portar cap altra marca. Em podrien dir, doncs traiem contracte i no pots estar mai més amb Sharp. Saps? Ara mateix tinc la sort de que a sobre ens cuiden com que més, o sigui, jo estic super agraït a Sharp que, hòstia, i en Sergio mateix que ens ajuda i ens fa un servei de 10, saps? I et sents, bueno, és això, et sents com una petita família. Tinc la sort de que tant tots els sponsors que tinc com a l'equip som una pinya, saps? O sigui, no tu em dones això per tindre jo a canvi això, saps? És com, no, tots d'una i això és com una família gran, saps? Tant els sponsors com tota la gent que ve a apoyar-me tant aquí com a fora i tal. El que me sento més bé és que som com un equip tots junts. Sí, i ara que dius els sponsors, l'equip i tal, tu amb els sponsors i l'equip, els diners que hi ha de per mig són per cobrir gastos o ja guanyes diners? O sigui, en el teu punt de la teva carrera encara no es guanya diners, no? No, per sort ja és molt que no haguem de posar. O sigui, perquè tot i així encara acabem ficant diners de casa perquè és que si no és inviable. Però, bueno, nosaltres tenim la sort, és això, que tenim molts sponsors i és això, que si més no, hi ha molts que ho fan d'acord, que són els que més agraïm. O sigui, hòstia, aquest any, ha de ser sincer, teníem pressupost per la primera carrera, no teníem pressupost per res més i ens quedaven 6 carreres més. Vam dir que no hi ha per més. O sigui, era això i, hòstia, una mica d'aquí, una mica de l'altre sponsor.
tal, Mogades, l'Arista, molts dels sponsors, molta gent, a l'Adrià, hi havia molta gent que va començar a ajudar i a treure diners de sota les pedres perquè poguéssim continuar. I és el que parlem, és un món que és molt car i que costa molt trobar sponsors. I tu ara, perquè la gent ho sabia, tu estàs estudiant, entenc Sí. que si segueixes la teva carrera progressivament però encara no comences a guanyar prou diners com perquè ja es cobreixin tots els gastos i a més guanyar-ne, Sí, no, entenc que la teva idea serà treballar per intentar també col·laborar amb el... Mira, jo penso que jo tinc una escoleta de pilots allà al Càrting de l'Escala, que es diu Shark Rider School, i nosaltres l'hem fet doncs, per això, hòstia, a mi m'encanta formar els petits perquè des de sempre m'ha encantat, però a més doncs, mira, poder treure una miqueta de diners sense tindre doncs, molt de benefici, però el just per poder intentar cobrir això. Jo també he estat treballant, he estat tot l'estiu treballant, però és això. Jo el bo que tinc és que sé valorar molt l'esforç que hi ha. Jo porto quasi des dels 14 entrant diners a casa, saps? O sigui, tinc 17 anys i he portat treballant en un restaurant de dilluns a diumenge pues, quasi 12 hores i anant a casa quasi a les 2 del matí arribant a casa, perquè era el lloc on podia cobrar més i després tenia els matins lliures per anar a entrenar. Clar, jo treballava, entrenava físic, jo ho feia tot. Intentava fer-ho tot i gràcies a això, gràcies a també que soc mecànic de motos i jo arreglo motos i tal, i és això, o sigui, gràcies a tot això també podem començar i seguir i ajudar els meus pares amb tot el que pugui. O sigui, perquè sé l'esforç que hi ha i sé que el meu pare o la meva mare o el meu germà no ens anem de vacances a l'estiu i ells corren com els camers per poder arribar a setembre i tornar a pagar carreres, això s'ha de valorar com es pugui. Totalment. Per anar tancant l'entrevista, vols ensenyar el casco? Sí, mira. Aquest és el casco amb el que competeixo, que és de marca Shark. Ara portem això, que és el Tir-Off, que ara l'hem portat a Shark perquè el renten, fan manteniment i tal. I aquí et portem els sponsors, J. Costa, el meu número, la marca de monos, que és Nezumi, i és una miqueta... Són cascos que realment estic supercontent i superorgullós de poder representar aquesta marca. He estat en moltes marques i realment la marca més còmoda i que m'ha donat un servei més bo ha sigut Shark i sempre, hòstia, és un plaer portar una marca com Shark que està en el Mundial com aquí. O sigui, jo sé que ara em passa qualsevol cosa, vaig un moment al camió i, hòstia, què passa, què necessites? I això comptes amb una ajuda que és molt, o caus i trenques el casco, saps que qualsevol cosa que hi falta té una altra. Això és una ajuda que cada casco aquest són 1.000 euros. O sigui, és un pes a sobre que et treus. I ja et dic, estic molt orgullós i per mi ha estat un plaer representar una marca com Shark. El puc agafar? Sí. Bé, jo et volia preguntar, el primer que vaig pensar, es veu el número? Doncs que hi ha un tauró. Sí. O sigui, jo el que vaig pensar és hi ha el tiburón de Mazarrón. Sí. Toni Arbolino també, en italià, és el tauró de no sé què. No és com... No has arribat a pensar, hòstia, si arribo seré el tercer tauró o el quart tauró, no sé quants taurons deuen haver-hi. Mira, nosaltres, el tauró va vindre... Bueno, el meu germà és dissenyador gràfic, i va vindre una miqueta que la meva primera carrera, que també corria el meu pare amb la pipa, i jo corria amb una mi GP i ell corria amb una pipa. Allò que érem una colla supergrossa, érem 30 o així, i vam anar a sopar i un d'ells em va dir, traurem era un ninot dintre una màquina, i hi havia com un tauró vermell i me va agradar. I li vaig dir, a veure si me'l treus. I va treure'l. I quan el va treure vaig portar jo fins a casa, que encara el tinc, el tauró aquest, i li vaig dir al meu germà, fes-me un disseny que jo vull un tauró, jo vull ser un tauró. I és el que va fer. I per això porta el número en vermell i tot, pel significat de que va ser una xorrada d'una màquina expandadora aquestes que l'agafes amb les pinces i va donar la casualitat que el va treure. I mira, va ser a Menàrguens i en un restaurant que vam anar a sopar. I va venir d'aquí,
Bé, si arribes al Mundial i arribes a compartir un campionat amb Antoni Arbolino, amb Pedro Costa, direm que tu ets el megalodon, Sí, que sí, és més sí, gran és que una un miqueta tauró, més gran. i ja està, Sí, ja sí, tindrem sí, i ja tindrem el fet. No, ja et dic que sí, ojalà que sí, si més no és el que ens emportarem i moments així com ara és el que ens emportarem i disfrutarem. D'aquí 3, 4 anys o 5, on et veus? És una pregunta una mica difícil. A veure, pel treball que estem fent i tal, ojalà arribem on volem, que realment en 4 anyets volem estar ja a MotoGP, a Moto2 o així. Serà molt, molt, molt difícil i sé que hi haurà molt de treball pel mig i molts de diners pel mig. Però bueno, els objectius són clars i els objectius del meu somni des de petit ha sigut ser campió del món. O sigui, jo crec que com quasi tots els que estem aquí tenim el mateix somni. Que arribem o no, no ho sé. O sigui, però els objectius són aquests. En 4 anyets intentar ja estar a Moto2 i si més no, mira, m'és igual cobrar o no, només estan allà i que els papes ho puguin veure des del box, estic més que content. Doncs fins aquí el segon episodi d'Aturada Boxes. Moltes gràcies, Joan. Ha sigut un plaer tenir-te en el programa i moltes gràcies per tota l'experiència. Només faltaria vosaltres, gràcies a vosaltres, que per mi és tot un plaer poder sortir a totes les redes socials i que apoyeu a pilots gironins com és, que hi ha molt poquets i estem intentant donar-nos a veure. Farem la segona d'aquí uns quants anys, segur que sí. Quan hagis aconseguit arribar a MotoGP. A veure si és veritat, però segur que un altre segur que n'hi haurà. Va, fins aviat. Adéu.